Bon dia al dematí. Dimarts, toca amb els ous, 14 de novembre del 2023. Un dia menys per l'estiu. De què em sona el 14 de novembre? 14? Ah, collons, si és l'aniversari de la Mariona i del Nil. És el que tenim a casa, que els aniversaris els fem de dos en dos. Avui tenim el 50% d'aniversaris de la casa. Al novembre tenim el 75% d'aniversaris de la casa. Recordeu que el 2 de novembre va ser el del Martí. Doncs avui el del Nil, que el Nil havia de ser de finals de desembre. Però amb aquestes presses que té el Nil per tot, ja el coneixeu, tots els que coneixeu el Nil, que va revolucionat, doncs a l'hora de sortir també va dir, què cony m'he d'esperar jo el 20 de desembre a sortir? Què estem? 14 de novembre? Puc esperar una mica? Què és el 14 de novembre? L'aniversari de la mama. Ja surto avui. I li foto el regal estrella del papa en l'aire. Tenia un iPad per regalar-li a la Mariona que va quedar en un no res. Quasi va quedar com un pongo. Saps quan regales allò que te'l mires, obres i fas? Ah, sí, el marc de fotos. Doncs allà va quedar. El regal va ser el Nil. Hosti, per molts anys, Nil, t'estimo infinit. 11 tacos, xaval, 11 tacos. Bueno, i la Mariona, 46 tacos. M'he esperat a que ella posés a Instagram que em feia 46, per si de cas no volia que se sapigués que em feia 46, perquè no pogués dir, senyor Enric, no has de dir... Doncs és igual, ell tampoc se n'amaga, és de la quinta del 77. Hi ha dues coses que no se n'amaga ella, que és de la quinta del 77 i que havia anat a la Flama, i que és de Súria. Això és lo bàsic. Lo bàsic. Bueno, ja sabeu, si la coneixeu i la veieu pels puestos, feliciteu-la molt. Mariona, t'estimo infinit, ja ho saps. Això de compartir l'aniversari amb el Nil des de que va néixer és una cosa que es fa molt rara, perquè l'aniversari és molt particular i és una cosa que portareu sempre. Ah, que si la veieu i la veieu d'hora, poder encara us donar algun Ferrero Rocher, però si la veieu tard ja s'hauran acabat, perquè se'ls hauran jalat. Sabeu Ferrero Rocher, allò de la Isabel Preisler. Era la Isabel Preisler, la dels Ferrero Rocher? Beautiful, aquells anuncis de Ferrero Rocher, allò, tubet, que hi ha xocolata, allò no fallen, perquè no hi ha licor a dintre, perquè amb un bombó no saps mai si pillaràs el de xocolata bo o el que et fotran licor de cirera dintre. No n'hi ha uns que són especials de cirera, no? Els cherry, no sé què. Quina puta merda és un bombó amb licor de cirera, però hi pot haver una... Bueno, la pizza amb pinya, també Déu-n'hi-do com a combinació. I els After Eight. És que hi ha combinacions que de debò, After Eight. Però si és com si et rentessis les dents amb xocolata o com si mengessis pasta de dents. Per molts anys, Mariona, per molts anys, Nil, feliços 46 i feliços 11. Us estimo infinit a tots dos. Infinit per infinit, infinit. Per em sembla que no hi ha infinit al quadrat, L'infinit és infinit. Sí, estem d'acord? És que se m'escapa. Jo les mates ja les vaig deixar allà. A més, vaig fer l'opció C, que eren unes mates així. Vale. Va, tirem endavant, que si no acabarem el vídeo. Si els veieu pels puestos, feliciteu-los, sobretot, que els hi farà molta il·lusió. 14 de novembre és el Dia Mundial de la Diabetis. Amb aquest començament que he fet de vídeo una mica ensucrat, cuidado, els diabètics. És el Dia Internacional contra el Tràfic Il·lícit de Béns Culturals. El del tràfic lícit doncs no té dia perquè és un tràfic lícit, dues persones que trafiquen amb béns culturals i un s'emporta una comissió per no fotre res, el de tota la vida. I també és el Dia Internacional dels Venedors Ambulants, que si van sense volants seria com si fossin un venedor Tesla, que no cal que condueixis, que és autònom. Com? Ambulant. Ambulante, no com volante, ambulante. Bueno, s'assembla bastant per això en català, ambulant i ambulant. Serien dues maneres de dir el mateix, però una són dues paraules i l'altra és una. I una va en B baixa i amb O i l'altra va en B alta i amb U. Són petites diferències, aquelles coses dels catalans per complicar la vida als espanyols. Com li direm a ambulant i a con volante i ambulante? Li direm ambulant a tot, per complicar-nos una mica la vida. Pompeu Fabra, mal paridot aquest el Pompeu Fabra ja, Bueno, a les notícies d'avui, va. Qui entra dins de l'amnistia i qui en queda fora? A veure, hem llegit la notícia i del que es desprèn en queda dintre tothom que tingués a veure amb el tema independentista, a favor i en contra, qualsevol cosa que diguessis, això és independentista, tothom queda dintre. I bàsicament, he vist que qui quedava fora era Laura Borràs, que la van enxampar per un tema que no tenia res a veure amb l'independentisme, que algú dirà, és que és lawfare, l'han perseguit, però el que va fer no té res a veure amb l'independentisme. Una altra cosa és que li tinguessin posat el dit a l'ull, literalment, i l'altra és que diguessis, bueno, és que també posem-la aquí dintre el... Mira, no sé jo, però de tota la gent que podia quedar fora, bàsicament és ella. El PSOE accepta amnistiar tots els actes a favor de la independència, i per lo que he vist també tots els actes en contra de la independència, perquè resulta que dins de l'amnistia també hi ha tots els polis que van atonyinar la gent que defensava la independència. Suposo que és una manera de posar tothom al mateix sac i de dir, va, comencem de zero una altra vegada. Ara,
t'ha de fotre mal, que després de cardar-te hòsties amb la porra i trencar-te un parell de costelles i no sé què, veiguis que al policia també li han dit no passa res, corramos un tupido velo, correm un vel tupit, pa'lante. Seguim parlant de política. Pedro Sánchez prepara una revolució al Consell de Ministres, que diu que en canviarà molts, que sortia avui la llista de convocats al diari i en sortien uns quants, i el Miquel Iceta, llavors sortien alguns que no sap si convocaran o no, els que estan lesionats, els que no acaben d'estar en forma i els que potser entraran. A la política, que és l'antifutbol, és l'antifutbol. El futbol, quan falla alguna cosa, foten fora l'entrenador, que no sé si és millor o pitjor, però l'entrenador és el primer que se'n va al carrer, perquè costa més fer fora els jugadors que l'entrenador. En canvi, en política, com que costa més fer fora el jefe que l'altra gent, doncs, quan en política no va gaire bé, es carreguen tots els ministres, però segueix el de dalt. Dues maneres de portar les coses. No sé quina és millor de les dues. Poseu molts comentaris que diuen els youtubers. Youtubers, no soc boomer ni res, mare meva, si dic youtuber i sembla que digui Tele3. Carles Puigdemont, seguint parlant de política, reclama a la Generalitat que li assigni urgentment una escorta, que no un escort, que són dues coses diferents. I ara algú em dirà, hòstia, què és un escort? Mireu bé, perquè si dic aquí, igual aquest vídeo Bueno, que mireu diferències, escorta versus escort, que podria ser també un cotxe d'antes, recordeu, Ford Escort, que hi havia gent que li deia Ford Escort, amb accent a la E. Enlloc jo li he vist l'accent a la E, però era una manera de dir-li. No, la gent, Ford Escort, Ford Escort. El Ford Escort era un cotxe no de lujo, era una mica quillo, i que era més petit que el Ford Taunus i el Ford Granada, que eren els que eren de lujo, que venien a ser el Seat, el Super Mirafiori. No Mirafiori, era Super Mirafiori. Jo no sé si hi havia un Mirafiori i un dia algú va dir, si fem un Super Mirafiori. És una manera de dir, no sé jo si hi havia el Seat Mirafiori. No hi era, no? I algú va passar directament al Super Mirafiori, no Hiper Mirafiori. Us en recordeu, Ara vés-ho dient, Super Mirafiori, Super Mirafiori, Super Mirafiori. Queda molt raro, Super Mirafiori. Però quan ho veies allà i veies aquell cotxe Super Mirafiori amb aquells seients, amb aquelles boles, amb aquell radiocaset, amb frontal extraïble, amb aquelles dues tires, perquè amb una tira no et marejaves, amb dues tires et recuperaves del mareig. Allò era una meravella, amb aquell aleró que et podies posar darrere de goma, que servia perquè quan donessis gas no t'enlairessis. Quina meravella! Hòstia! Què parlàvem? Sí, del Puigdemont. No sé com he anat a parar allà, però he anat a parar allà. Seguim parlant? No, ja no parlem de política, parlem de Chenoa. Recordeu Chenoa? La Chenoa, la de l'Operació Triunfo. La U, Operació Triunfo 1. Doncs diu que de nou amb xandall gris. I he pensat, he d'entrar a dir una notícia perquè no sé per què cony va amb xandall gris, la Chenoa. Que resulta que se separa d'un metge amb qui estava casat de fer un any que es deia Miguel Sánchez, del Sánchez de tota la vida. Com estic jo amb el tema del cor, que em pensava que Chenoa s'havia separat de Bisbal. I resulta que de Bisbal se'n va separar, em sembla, que el Bisbal va marxar. La va deixar. Cuando tú vas, yo vuelvo de ahí. Però el Bisbal és quan tu vienes, jo ja m'he ido, me las he pirado. Que això em sembla que va ser el 2005 o el 2008, fot 18 anys em sembla que es va deixar del Bisbal. Que deu estar calvo ja el Bisbal, no, amb aquells rínxols és impossible que es quedi calvo, és donant de cadell aquest senyor. Quedaria jo amb rínxols tipus Bisbal? Jo crec que molt millor calvo, que amb rínxols, però bueno, no descartem res. Si algun dia anem a Turquia i milloren el tema, igual em fot un trasplant rotllo Bisbal. Que la Chenoa resulta que quan el va deixar el Bisbal va sortir amb xandall gris de casa per anunciar que l'havien deixat. I ara el que han agafat és això, i han dit, bueno, com que s'ha deixat, agafem una altra vegada la metàfora o l'analogia del xandall gris. No sé si va amb xandall gris la Chenoa, ara mateix, collons. Diu que hi ha una alerta a Islàndia, una probable erupció podria colgar tot un poble de lava, perquè hi ha molts terratrèmols, i això està dient que hi ha un volcà per allà que està a punt d'erupcionar. A punt, saps aquella tensió de punt, saps com quan tens aquell gra de pus que saps que estàs a punt de petar-lo, però no, però estàs a punt, apretes i estàs a punt, i saps que està a punt de sortir, que quan surti serà l'hòstia, però diferent, amb volcà, amb lava i matant gent. Vull dir, no sé ara exactament si era la millor analogia per triar, però bueno, que bàsicament el que passarà a Islàndia probablement és que serà un Pompeia i Herculano, però només en una ciutat, i en comptes del Vesubio, que tot això és molt fàcil, perquè el 79 abans de Crist, o després, que ara no ho recordo, 79 abans, bueno, el 79, que recordeu el Vesuvi allà a Itàlia, al costat de Nàpolis, va sepultar dues ciutats,
Doncs passarà el mateix a Islàndia, però quan els hi toqui la selectivitat, desitjaran que els hi toqui el Vesubio, perquè si no els hi tocarà una ciutat que es diu Grindavik, que podria ser el Senyor de los Anillos tranquil·lament, i al voltant del volcà Fagradalsfjall. I no m'ho feu dir al revés, perquè no ho sé ni dir del dret, però el dia que et toqui això la selectivitat estàs perdut. És com el del Vesubio, però amb un altre nom, més islandès. O la Luz retalla la seva plantilla en 200 persones, o la Luz, adiós persones, el titular és fàcil. Rishi Sunak, que no és un DJ, sinó que és el primer ministre britànic, desenterra David Cameron, perdoneu, desenterra, metafòricament, no era mort, estava de parranda. David Cameron Díaz Ayuso, que podem fer un mashup de 3 persones o 4 aquí. David Cameron també, que és el germà del cantaor britànic Cameron de la Isla. El recordeu, aquell senyor? Doncs aquell senyor l'han desenterrat. I l'han nomenat cap del Foreign Office, que és el d'assumptes estrangers, el de fora, que s'han tret una mica de sobre també, han dit tu ves por ahí. I per acabar, Condé diu que poder el passaran de central a lateral, que ell no volia, però que s'han adonat que de central era bastant dolent, i que a més, si la perd com a central ja la portaria darrere, i si la perd com a lateral ja la banda o el córner. Per tant, el resultat no és tan nefast. Que a ell no li agrada fer de lateral, però clar, si a tu t'agrada fer de central però no en saps, al final has de fer de lateral, encara que no t'agradi. I si trobes exactament el lloc on ho fas millor, doncs poder llavors fan un matxembrat del que m'agrada i el que no sé què, i poder al final acaba a la banqueta o en un altre equip, que tampoc no passaria res. Però és aquesta merda. Au, vinga, va, adéu, Dios.